Benvingudes i benvinguts a Teràpia Culer, un podcast sobre el Barça i en català, on fem teràpia futbolera adreçada a socis, simpatitzants i amics. L'entrada és lliure, no cal estar vacunat contra l'entorn o tenir un ADN específic, només ser culer. Bon dia, Estefan, com estem? Bé, estem bé, amb mono de teràpia ja. Bé, ben tornat a teràpia. Avui tornem a teràpia amb la ressaca post-Bayern. Comentarem el clàssic contra el Madrid de dissabte i si tenim temps, i si no, doncs ja farem un episodi per ell sol, parlarem del mestre Hansi Flick, que personalment crec que és el fitxatge de la temporada. Comencem parlant de la ressaca post-Bayern, deixa'm fer uns petits apunts d'on venim i diguéssim per donar context al moment que estem visquent com a culers, com a afició, no? Com a seguidors del Barça. Òbviament no vull anar molt enrere, o sigui, no parlaré de l'època del Barça de Setién, ni del Barça de Koeman, no? Tampoc del Barça de Xavi, perquè ja en vam parlar quan vam acabar la temporada passada. Sí que voldria parlar de l'inici de Lliga i de com el Barça va començar guanyant partits una mica justets, per dir-ho d'una manera, però guanyant-los, no? I com hi ha o crec jo que hi ha com un punt, hi ha un moment que canvia aquella manera de jugar i llavors a partir d'allà comença a pujar i comença a marcar més gols, no? De fet, els primers partits de Lliga van ser contra el València, que vam guanyar a València 1-2, partit bastant durillo, en el sentit de bastant tosco, no va ser un partit molt clar, però bueno, vam acabar guanyant 1-2. Després vam jugar contra l'Atlètic de Bilbao i vam guanyar 2-1, també a casa, i vam tornar a sortir fora, allò a finals quasi d'agost, contra el Rayo Vallecano, vam tornar a guanyar 1-2, que el Rayo sempre també ha sigut un equip que recordo els darrers anys amb Xavi bastant dur també per guanyar-lo. I arriba el partit del Valladolid i guanyem 7-0 contra el Valladolid. Exacte. I jo crec que aquell partit ja va ser quan va sortir Daniel a la segona part, o sigui, no va sortir de titular. I, hòstia, ja va ser quan vam veure un canvi bastant important. Donava una altra era a l'equip, completament. Sí. I a partir d'allà, 1-4 contra el Girona, 1-5 contra el Villarreal, 1-0 contra el Getafe, que bueno, el Getafe sabem el que juga, sí. Que és el res. Vale. Llavors, la desfeta amb els Osasuna, que vam quedar 4-2, bueno, amb aquell experiment, podríem dir més o menys experiment que va fer Flick traient potser massa suplents, no? o massa jugadors del planter que no, bueno, al final són proves que suposo que hauria de fer. Tornem a guanyar a l'Alavés 0-3 i el passat diumenge 5-1 contra el Sevilla. O sigui, al final les golejades guanyen més, no? Que no aquells primers partits, no? I ara ens espera aquest dissabte el Clàssic, però bueno, això ara anirem al Clàssic. Anem a gaudir del partit contra el Bayern de Múnich, no? Que de fet està bé perquè a l'últim podcast que vam fer va ser parlar de la Bundesliga. Exacte, sí. I ara, doncs, bueno, parlarem una miqueta d'aquesta victòria, diguéssim, bueno, èpica, no? Que vam fer contra el Bayern. Primeres sensacions que vas tenir, sobretot potser abans del partit, perquè clar, ara ja sabem com va acabar i clar, la sensació és diferent. Però clar, abans d'aquell partit, quin feeling tenies, Estefan? A veure, abans d'entrar amb això, jo crec que la discussió prèvia al partit va ser s'atreverà a jugar a lo mateix, pressionarem tant amunt, el Bayern potser s'aprofitarà molt de les contres amb la defensa tan avançada i tothom estava una mica a l'expectativa i jo també si el Flick canviés el plantejament i fes una cosa més prudent, no? Una mica més a l'espera, però no. A veure, el Bayern va sortir i es va trobar l'1-0
al minut, Molt aviat, al minut molt 1 aviat. i mig o 2, Sí, sí. però després vam veure el tros d'equip que és el Bayern. Vam veure que ens van anar a collar, van marcar en fora de joc, molt justet, van marcar i empatar, i jo no lo veia gens clar. No perquè el Barça jugués molt malament, però el Bayern és un equip molt potent, molt jove i crec que molt semblant al Barça. I les primeres sensacions que vaig tindre ja és avui patirem, però després ja sabem com va acabar. També és veritat que jo crec que és molt raro que tinguis una efectivitat 100% en els remats o els xuts a porteria, i això no es repetirà gaire vegades, jo crec. Però el que més em va impressionar és que, com altres anys, això hagués acabat amb un bany i molts gols en contra, va ser lo descarat que són els joves. El Pedri, Lamine, Caçador, Fermín, aquesta gent, el Covarsí, aquesta gent, com treu l'orgull de hòstia, som molt bons i volem guanyar, i va ser un bany futbolístic durant 15-20 minuts a la segona meitat que el Bayern l'estava buscant, no la trobava, i recordava molt els vells temps amb el Pep, en aquella època que hi havia automatismes, la gent sabia on estava el company, futbol a primer toc. I també una cosa que feia molt bé el Barça de Pep són les jugades a la contra, les transicions ràpides. No ho fèiem tant amb ell perquè era més possessió i tiqui-taca, no? Com deien, però amb el Flick és una passada. En tan poc temps, els automatismes, 1, 2, 3 passades i plantes a l'àrea rival. A mi em va agradar molt. Jo crec que parlant així de prèvia, no? Que clar, hem patit moltes desfetes aquests últims anys, no? Tant a la Champions com després a l'Europa League, perquè bueno, t'eliminaven de la Champions, però encara tenies aquella esperança de que bueno, mira, potser acabem guanyant una Europa League, que potser és un segon nivell, no? A nivell de competició europea, però bueno, és un títol i també assumeixes el lloc on estàs en aquell moment a nivell d'equip i dius, bueno, doncs guanyem l'Europa League. Però és que tampoc la guanyava. No, però hagués estat bé posar-lo a la vitrina, no? És una cosa que bueno, com a mínim, pots tenir un any malament de joc o de resultats, però l'Europa League és un trofeu que crec que a mi no m'hagués desagradat guanyar-ho. Home, ja que el jugues, doncs intenta el guanyar. Exacte. I llavors, clar, com veníem del que et deia, no? De tantes desfetes, clar, arriba el partit aquest de dimarts... No, dimecres. No? De dimecres, i clar, contra un Bayern, que és el que dius tu, que és un tros d'equip. Vull dir, hòstia, al Mónaco, bueno, potser com ens van expulsar l'Eric, vale, van jugar contra 10, bueno, jugàvem nosaltres amb 10, bueno, potser els vam competir, però clar, potser no arribes, no? Perquè a més el Flick no va canviar de la manera de jugar, vull dir, jugava igual amb 10 que amb 11, llavors, bueno, el Mónaco ja veiem, ha guanyat tots els partits a la Champions, vull dir, bueno, està fent un bon inici de temporada, no? Llavors, també perquè, parlant així, clar, portem menjant molta merda aquests últims anys, ¿vale? Perquè quan no és el 2-8 aquest del Bayern, quan no t'eliminen a la Champions a la primera, quan l'any passat guanyes a París amb el PSG i penses que, de fet ho vam parlar, hòstia, que potser ens plantem a semifinals o depèn de com a la final de la Champions quan no donàvem un duro, i no. Expulsen a l'Araujo i s'acaba el somni, no? Llavors, clar, aquesta idea de, bueno, a veure el Bayern, sí, portem guanyant a la Lliga solventment, el Mónaco va ser un problema, però sembla que sí, que l'equip va cap amunt. Bueno, era la gran prova, a Europa, era el gran test, no? I sí que és veritat que els primers 20 minuts, doncs, bueno, el Bayern juga a futbol i sap el que juga, i de fet, com juga el mateix que tu, bueno, és un intercanvi de cops, vale, en aquest sentit, però aquells primers 20 minuts t'enganxa molt, però bueno, vam tenir la sort d'aquell gol. Però no t'enganxa perquè tu no facis el que has de fer.
t'enganxa No, perquè la pressió és molt alta del Bayern, clar, que és i ells física... saben què fer també. Exacte, físicament són molt bons i, òbviament, Clar. ells coneixen com el Flick planteja els partits. I com no ha fet res especial per aquest partit, llavors ells sabien com contrarrestar-ho i la seva estratègia era vale, ens vols fer això i t'ho fem nosaltres i tenen jugadors amb moltíssima qualitat. Sí Ja que- veure els 4 canvis que va fer a la segona meitat. Els 4 Bueno, això era- que van entrar, digue'm, un equip Bueno, a és la Europa desesperació, on no no? serien titulars aquests 4. Sí. Bueno, i vam tenir la sort, perquè això també és sort, que Musiala estava lesionat i Kompany no va voler forçar i que sortís d'inici, no? Perquè també Musiala, home, és el nostre Pedri. O sigui, tu veus a Pedri i és el Musiala. Sí. El tio que t'agafa la pilota, que quan ha de parar te la para, que quan ha d'accelerar t'accelera, que et trenca línies amb un passe. Vull dir, és el tio més intel·ligent que tens ara mateix, no? Que potser l'any passat era més Gundogan, no? Que era aquest jugador més així. Aquest any que no està Gundogan, sembla que Pedri també físicament està molt millor i sembla que no té problemes amb les lesions que ja tenia l'any passat. Llavors agafa aquests galons, la responsabilitat, i et mou l'equip d'una manera que això ho feia molt el Xavi en el seu moment quan jugava a futbol, que et temporava l'equip, o sigui, el partit, no? I hi ha moments que l'accelerava més i moments que no. Això espero veure-ho més amb el Pedri, però és que clar, amb Pedri en un moment així, amb Caçador sabent el que ha de fer, corrents tot el partit, mossegant tot el partit, jo crec que aquí va ser la clau d'aquest partit contra el Bayern. O sigui, era un partit de tu a tu, perquè els dos equips jugaven igual. L'única gràcia és que els nostres potser sabien millor què fer-li en el Bayern, i el Bayern anava més a pressionar, robar i atacar, que de fet, Harry Kane, o sigui, a mi em va encantar, i de fet ja m'agradava, però, hòstia, és un tros de davanter, però acollonant. Sí. La sort que et deia és el que deies tu també, que a la contra nosaltres anem molt ràpids. Rafinha està en un estat de forma impressionant, Sí, ja parlarem. amb un estat de gràcia. Ja parlarem de Rafinha. Bueno, sí, ja en parlarem, Sí. si dona temps, no? Però tinc- està en un estat de forma impressionant i amb un estat de gràcia que és el que dius tu. Potser mai més torna a fotre de 3 xuts 3 gols? No, però era el partit per fer-ho. Exacte. Saps? I l'altre, jo el que vaig veure és, si ho compares amb tot el que hem vist els últims anys, quan ens pressionaven d'aquesta manera, quan t'acollaven al teu àrea i tot era pressió, centre, ens remataven molt també, encaixaven molts gols. Però així encara del partit del dimecres, jo no vaig tenir la sensació de que el Bayern obligués a l'Iñaki a fer no sé quants parades. No van xutar gaire i no van finalitzar jugades, i jo crec no és de mèrit del Bayern, sinó que és mèrit d'aquest físic que tenim ara, que no teníem abans, i d'aquesta solidaritat i els automatismes i el bloc que es mou d'una forma conjuntada. És molt més ordenat, molt més ordenat. Exacte. Jo crec que, Stefan, la clau és Flick, no? En el sentit de que és qui defineix com has de jugar, li explica a cada jugador què ha de fer, li explica, mira, quan t'entri aquest per la banda, pues no sé què, quan tu l'agafis tu puja... Hi havia jugades que Lewandowski va fotre un partidàs en el sentit d'aguantar pilotes i deixar que l'equip es recol·loqués. De fet, hi ha un dels gols, crec que és, que la defensa la treu del Barça, l'agafa Lewandowski, l'aguanta, i veus com Pedri passa per la seva dreta, o sigui, per oferir-se, i llavors aquí és on el Barça troba la sortida, i davant tens a Rafinha i no sé qui més n'hi havia, no sé si era Fermín, i els dos defenses d'ells, perquè és que tota la resta del seu equip està en el camp del Barça, i és un dels contraatacs, que no sé si era el primer gol o el segon gol, que els enganxa, bueno, com volien enganxar el Barça, que és enganxar-te amb la defensa tan avalantada que, clar, et fa un contraatac i tu ja has de córrer enrere, llavors és quan ja t'enganxen. I una altra gran diferència respecte a l'any passat, per exemple, és la pausa que li posen. La pausa que li van posar era una passada. És que hi ha molta diferència amb l'any passat. Sí. És que, o sigui, l'any passat tu te'n recordes que trèiem de mig camp i xutàvem la pilota endavant? Sí. Tu te'n recordes? Sí. Que semblava que juguéssim a futbol americà. Dius, tio, però si ens agrada la pilota,
i ets Xavi, que conyo, ets el estandarte, no? del joc del mig del camp i el joc de possessió i de posició, i joder, és que l'estàs traient de mig camp i ja l'estàs portant a l'altre camp, com dient, no la vull, i la vull lluny de la meva porteria, i dius, home, tio, això això ho fan els clubs petits, però un Barça no té recursos per, quan treus de mig del camp, moure la pilota d'una altra manera. O sigui, i com això, què li expliques a Pedri què ha de fer? O què li explicaves a Gundogan, no? Per això hi havia tants problemes també en el camp, que hi havia un moment que el mateix equip no sabia què fer. I és el que dius tu, agafaves la pilota, la treies des de porteria, l'altre equip et pressionava i no sabies què fer. O sigui, xutaves lluny, te la robava l'altre equip i vinga, un altre cop a atacar. I Pedri es fotia uns quilòmetres intentant robar la pilota. Lewandowski acabava fos per lo mateix. O sigui, és un plantejament que l'entrenador que n'hi ha ara sap què fer. I una altra cosa és que jo crec que també hem guanyat molt amb la sortida de la pilota de darrere. I Íñigo té una sortida exquisita, el Covarsí també, però també els dos tenen el físic necessari i la contundència necessària, i jo no ho tinc tan clar que Araujo ara mateix fos titular. T'anava a dir el mateix. Més que no ho tingui clar, o sigui, jo crec que Araujo, a veure, hauria de ser titular per qualitat, no? Perquè, joder, hòstia, per qualitat ho ha de ser, bueno, no però ho sé, clar... No, per qualitat en el sentit que és un tio que és un corrector, que si tens la defensa tan avalantada i hi ha un desmarque d'algun davanter, ell per velocitat el pot arribar a atrapar i pot... No? O sigui, amb això és la diferència que té, però... sí. De velocitat és el més ràpid dels centrals que clar, tenim. Però jo tinc els dubtes que crec que tens tu, de dir, bueno, clar, però ara mateix l'equip està engranat d'una manera, amb aquests dos defenses que potser no seran els més ràpids, però sí que són els que es col·loquen millor, que la treuen millor, Covarsí fotent aquests passes trencant línies és brutal, Íñigo fotent aquests passes de 50 metres, no? De banda a banda, és acollonant. Fins als refusos, els refusos són refusos amb cap. Sí. No he vist moltes vegades que han dit la fotem fora del camp, sinó que Covarsí... Sempre hi ha solució i sempre hi ha opció. Covarsí, la mirada cap amunt, Íñigo, lo mateix, mira, refusa, no sempre surt bé, però intenten sempre que sigui l'inici d'una jugada. I si et fixes, i això Iñaki també ho fa, i ho fan els dos defenses també, els centrals, és que aguanten molt la pilota perquè li vingui el davanter a pressionar i així una persona estarà lliure. Exacte. Perquè per número una està lliure. I Covarsí, el cabron, perquè és un cabron, te l'aguanta molt i veus que el que dius tu, mira amunt, pum, xuta la pilota i dius, hòstia, la passa o el que està lliure o el que està millor. O el que es desmarca, que és una altra cosa que no teníem l'any passat. Correcte. A veure, jo voldria... Jo crec que el Xavi voldria jugar el que està jugant el Flick amb els mateixos aquest any. La diferència que veig jo és que jo crec que no l'entenien. O no en sabia. Jo crec que per mi eren dos o tres coses. La primera, jo crec que no sabia portar bé el vestuari, perquè el Flick ha vingut i ha dit a veure, hem de canviar coses aquí. Això és el que tenim, no vull queixes, no vull protestes, no vull roba friqui quan baixem de l'autocar. Jo faig concentracions, treballarem el físic a mort, sofrireu una bona estona de pretemporada. De fet, el Gamper, jo crec que tots anaven que no s'aguantaven de peu, i la gent que estava preocupada, jo vaig dir que jo me'n vaig tragar tots els partits de la pretemporada als Estats Units i jo deia, tranquils, no passa res, això és normal. L'únic dubte que tenia era si està tan bé després, a l'inici de la temporada físicament, si això ens vendria amb una baixada de rendiment amb els parons de seleccions, amb allà a finals d'octubre, ara a principis de novembre, i sembla que no és així. Ja veurem, vindrà una baixada de rendiment segur, però sembla que ho han planificat bé.
Sí, la sort és que per fi els lesionats que tenies els aniràs recuperant, llavors podràs anar dosificant, com has anat fent amb aquests últims partits de Lliga, no? Que quan el partit ja l'has guanyat o l'has vas guanyant 4-0, per exemple, doncs ja Lewandowski el treus al minut 60, entres Fermín, que venia de lesió, l'altre dia amb el Bayern és titular però el treus al minut 70, vull dir, bueno, tens l'opció i tens la sort que se't van recuperant. De Jong, no? Que ha entrat també, l'altre dia va entrar a 30 minuts, el dia anterior també va entrar a 15 minuts, doncs, bueno, si es va recuperant podràs anar rotant, però sí que m'agrada que Flick no negocia la manera ni el compromís ni l'esforç. Vull dir, qui surt a jugar ha de pressionar com un cabron el temps que surti jugant. No sé quin petit era que va seure el Koundé perquè va arribar tard a la xarra prepartit. Pues, no sé si va ser el Sevilla o si va l'anterior. Pot ser l'anterior, perquè el Sevilla, com ell va jugar al Sevilla, crec que va jugar tot el partit. O sigui, recordaríem que ens diguessin, mira, i ara surt Koundé després de... Sí, és veritat, jo crec que va ser l'anterior, potser, però bueno... No negocia, no negocia. No. I això està bé. I a veure... I la gestió, i la gestió que té de la gent jove, que jo crec que ja Xavi va fer un treball espectacular amb els joves, va sentar les bases en donar-li visibilitat a aquesta gent que ara són titulars indiscutibles i d'incorporar-los a la dinàmica del primer equip, als entrenaments i a tot. I al final, jo crec que Flick va tenir la sort de trobar-se amb un equip molt jove i va tenir el coneixement suficient d'agafar aquest equip i conjuntar-ho i donar-li un estil, donar-li una missió i fer el que s'ha de fer quan comences un projecte nou que està en construcció. Primer treballem el físic, després treballem els automatismes, després l'estratègia, després... Bueno, una mica d'organització. Exacte. I tenir les idees clares. A veure, això ja ho vam parlar també quan vam parlar d'aquest Flick entrenarà al Barça, no? Que ja des del gener ell ja comença a fer informes pel Barça per explicar què faria ell amb aquests jugadors, no? El problema va ser que Xavi se'n va, després no se'n va, que si ara sí, que si ara amb el president negocien que es queda però fins al final, i al final allò ja no té sentit i diuen no, tio, acaba la temporada i s'acabó, i serà Flick, i ja Flick comença a treballar, ni que sigui a l'ombra, però comença a treballar. I clar, Flick, el que li passa és que coneix els jugadors del planter perquè ja els ha vist des del gener, ¿vale? Òbviament, el que deies tu, xapó per Xavi, per Cubarsí, per Lamine Yamal, per Fermín, que el vam descobrir l'any passat a la pretemporada, o sigui, molt bé. I la sort, doncs mira, que hi ha hagut una Eurocopa i que Olmo s'ha sortit a l'Eurocopa, que Lamine Yamal s'ha confirmat a l'Eurocopa, que Cubarsí s'ha sortit als Jocs Olímpics, que Fermín s'ha sortit als Jocs Olímpics, i quan arriben al Barça, hòstia, doncs tens uns nanos joves que, home, sí, òbviament els hi falta experiència, per edat. O sigui, és que això, com a Lamine. Però ja tenen una categoria que, juntament amb jugadors veterans de primer nivell i amb un entrenador que sap el que has de fer i que et porta el que dius tu, no? més a ratlla que potser un altre, amb tot aquest còctel, hòstia, doncs t'ha fotut un equip supercompetitiu, que és el que a mi més m'agrada. A mi és, o sigui, hi ha l'excel·lència en el joc i l'excel·lència, no sé, a nivell individual, bueno, ja la trobarem. L'estem veient a trossos, perquè aquests famosos 15-20 minuts del dimecres contra el Bayern on no poden, simplement, és un ball, i allà veus que això té molt a veure, l'excel·lència futbolera té molt a veure amb la confiança que tens com a jugador i com a equip. I que jo crec que, Estefan, que també són èpoques i són moments, i el que jo deia abans, venim de menjar merda fot com 4 o 5 anys, llavors ara mateix no podem tenir-ho tot a la vegada. O sigui, una persona que porta 2 mesos i mig com a entrenador t'ha fet que l'equip estigui líder i que, o sigui, el primer gran examen, que era el Bayern de Múnich, que era un senyor equip... Que venien molt bé, a més, a la Lliga alemana. Clar, o sigui, venia com un tiro. Hòstia, l'has guanyat 4-1. No l'has guanyat 2-1
amb un gol de rebote al cul al minut 95 perquè l'àrbitre ha allargat el partit, vés a saber. No, l'has guanyat 4-1. O sigui, és el que dius tu, segona part. Algun contraatac... No arribava, algun xut, el Bayern ja no està, arribava, ja no està. arribava. Vull dir, el Barça va baixar el ritme, la defensa ja no estava tan al mig del camp, ja la va baixar una mica més, vull dir, bueno, ara ja anem a controlar el partit, perquè ara ja no ens cal desgastar-nos. I, si podem contraatacar, conyo, clar, fotem 28. Que a més, això és estil Barça, jo crec que més pur impossible el control del partit amb la pilota que corren els altres. I que pots fer un contraatac i atacar, conyo, claro, no faràs 20 tocs per arribar a la porteria, però amb la calma que et deia jo, Pedri controlant el partit, Casado controlant el partit, vull dir, hòstia, llavors, aquesta excel·lència que vam veure amb Guardiola, hòstia, és que allà se juntaron tots los astros, tio. Sí. És que allà tenies Henry, Messi, Eto'o, Xavi, Busquets, Iniesta, Puyol, Piqué, Alves i el com es deia lateral esquerre, tio? Bueno, estava Silvinho, però que era... A Vidal, correcte, que estava Silvinho de suplent, no? O sigui, allò era l'equip. Vull dir, home, allò sí que era excel·lència. Home, clar, si és que eren els millors a les seves posicions. No ho tornarem a veure així, perquè és un equip únic, és com la naranja mecànica o la... Correcte. Ara, Lamine Yamal d'aquí 2 o 3 anys, joder, si es va menjar el Davis aquell... que és boníssim. Bueno, tots, a Kimmich, a Davis i a Gnabry, els tres. Exacto, però els va menjar que són boníssims, que jo ja voldria el Davis com a lateral a l'esquerra, també. Però el nano aquest se'ls va menjar i dius, hòstia puta, Rafinha. A l'Upamecano, que bueno, Upamecano ha estat sempre molt irregular, però jo recordo els inicis d'Upamecano, era una paret. O sigui, aquell tio no passava ni Cristo. Bueno, el Minjae. Lo mateix. Sí, o sigui que... I Neuer. Sí. Potser ja està més gran, però bueno... No, però Neuer va claudicar una mica també ahir per la pressió, perquè és un porter fantàstic, per mi crec que és el millor porter dels últims 10-15 anys, amb diferència. Només amb Courtois crec que està allà també, sota pals, però va haver-hi un moment, just després del 3-1, perquè vegis la merda que vam menjar i la por que tenim al cos tots encara, que és que amb el 3-1 jo vaig veure una acció que era molt significativa i això ho haguéssim manejat molt diferent en altres temporades prèvies, que és el Valde agafa la pilota a l'esquerra, tira cap al mig, es pensa que és Maradona i vol començar ja a regatejar i no sé què, es va venir molt amunt, perd la pilota, recuperem la pilota i a partir d'aquest moment van tocar i els oles a l'estadi i no, Pedri allà a la zona de 3/4 l'agafa, té camí cap endavant, té la mina a la dreta, però es gira, fa una croqueteta, torna a jugar amb Covarsí, amb Caçador amb Íñigo. Això a mi em va mostrar que és un equip molt madur i molt treballat i que saben que no es pot anar amb piticollons i la rauxa. I l'any passat, quantes vegades hem vist a Ferran, a Rafinha o a qualsevol dels altres fer una pressió sense solta ni volta, fent molt d'esforç i treballant com un burro, perquè això ho van fer l'any passat també, però no era un esforç coordinat. I ara que ho tenen molt clar el que han de fer, jo flipat. I te'n recordes que estàvem dubtant, collons, com es comunicarà, que aquest paio no parla castellà ni català, tindrà els seus assessors, serà capaç de connectar? Pues sí, i molt millor que no parli ni castellà ni català, perquè... Sí, total. No té problemes d'entorn, no els té. Clar, també és veritat que la piloteta entra, llavors... Però encara que no entrés, jo crec que aquest tio... Tu escoltes les rodes de premsa i no diu res de l'altre món mai. Diu, analitza... No, i quan ha de tancar un tema, el tanca. Sí. Vull dir, no té problema... O sigui, això és molt alemany, i això estaràs d'acord amb mi, que no té problema en dir-te esto no te lo respondo porque creo que ahora mismo no toca. Sí. I s'acabó. I també és molt directe i molt sincer. Diu, això ha passat així, i ja està. I té l'altra banda, que és l'altra banda simpàtica, sí. No? Que vaig veure una imatge d'un periodista de TV3 que es veu que el Flick tenia com molta tos i no parava de tossir, i el periodista, hòstia, li va donar uns caramels
per la gola. Pues a la següent roda de premsa li ve el flic i abans de la roda de premsa, o sigui, quan ja surt ell per seure, se'n va cap als periodistes, el busca i diu, hòstia, bé, no sé què, li dona un paquet amb ell Exacte. i li fot una abraçada i vinga, va, empezamos. Vull dir, hòstia, en aquest sentit, és un tio com molt sanote, no? Com molt proper, però que té les coses molt clares i així és com s'han de fer les coses. Sí, i a mi l'altra anècdota que em va agradar molt, que la vaig veure per Twitter, era ell era de Ciutat Esportiva, volia evitar que la gent es tirés a sobre dels cotxes i llavors ell baixa o surt i diu cap problema, nois, aquí no ens pararem mai, vosaltres esperareu allà i jo em faré foto amb tots, però una mica ordenat, perquè això és perillós. És un tio sane, no? Sentit comú i normal. Bueno, i és el que tu dius, com la pilota entra, tothom se'l creu, tothom el respecta, i llavors sí, clar, va bé, però bueno, que la pilota entri també és gràcies a ell, amb aquesta idea i aquest plantejament i aquesta manera de fer. Sí, no, la pilota entra perquè ell està fent un treball fantàstic. Clar. La pilota entra perquè té els jugadors clau i amb més qualitat, enxufadíssims, físicament bé, i quan hi ha lesions, el que ve darrere té tantes o més ganes de fer-ho bé i sap tant o més el que ha de fer al camp. I això és una passada. I encara que la pilota no entrés, jo crec, tal com juguem ara, han demostrat de que es pot confiar. I si perds, no passa res. I si has de fer rotacions a l'Osasuna, quan vas guanyar els primers 7 partits a la Lliga i tens 21 de 21, bueno, ens quedem amb 21 de 24, és que no passa res, és que són moltes jugades al llarg de l'any, són moltes jornades, volia dir al llarg de l'any, la Lliga es guanya al final i has de gestionar el planter. I jo crec que no té concessions, no fa concessions a ningú, ell té clar, el seu equip, el seu staff ho tenen clar, el que han de fer, i els jugadors ho noten també. Collons, no em puc relaxar aquí perquè hi ha 3 tios que em mengen. Els jugadors jo crec que tenen una mica la sensació que teníem nosaltres, que després d'estar tants anys patint i sense tenir una idea clara de què fer, no? Pedri, és el que et deia, l'any passat corria com un boig i sense motiu o sense un objectiu clar, Rafinha també, Ferran, vull dir, cadascú feia el seu partit, ara no. Ara tu veus que, hòstia, el que l'entrenador ens diu ens funciona en el camp, no? Cony, doncs seguim fent-li cas, no? I si hem d'entrenar com a burros perquè així durant el partit arribem al minut 80 i pico i estiguem com uns toros, no? Perquè Rafinha és el que li passa, que li han de parar perquè el xaval es fot corrents i arriba al minut 90 i pico i encara segueix corrent, sí, se'ns acabarà trencant, no? Bueno, llavors, per tancar... El Rafinha. Tema post-Bayern. No, el Rafinha en general jo crec que es mereix 2, 3, 4, 5 minuts. Avui que tenim menys temps que habitualment, però Rafinha... Ara hi ha molt de soroll entre els que diuen jo sempre sabia que Rafinha era un crac i els que aquest no té nivell Barça. Uns diuen, veus com sí que tenia nivell Barça, els que ara rectifiquen, diuen sí però, ara juga en una altra posició, té una altra missió al camp, té un pes específic i també es troba molt més adaptat que abans. Jo crec que Rafinha, tal i com ho volien que jugués d'extrem, no té les qualitats que ha de tenir un extrem del Barça per encaixar. Però la gràcia és tu tens els jugadors que tens i saps que tens un paio amb moltíssima qualitat, perquè això no ho discuteix ningú, que té una qualitat que li sobra per tot arreu. Trobar-li el lloc on pot rendir al màxim i donar-li una mica la llibertat a veure què passa. Jo crec que ha agafat l'oportunitat, ha començat a assumir també més responsabilitat al vestidor, al camp com capità, i encara que no fos capità és un tio que cuida a tothom, i jo crec que és un tio que et dona tot
i si ho canalitzes bé i ho saps canalitzar bé i saps trobar el seu lloc a l'equip, jo crec que és un tros de jugador. Que no és un extrem Barça, crec que tothom ho ha vist, perquè quan s'ha d'anar de 3 o 4, després fer un retall i decidir com seguir la jugada, centrar o el que sigui, això no és la seva part forta. És desmarcar-se, són transicions ràpides, és xutar, també assistències. I la pressió també que fa. Exacte, però no és un extrem a l'estil Lamine. Bueno, ara seré una mica cabron. No és Nico Williams, ¿vale? Perquè Nico Williams sí que dribla una mica més, que tampoc és que sigui... O sigui, no és Lamine Yamal ni és Figo, no. Nico Williams, ¿vale? Juga una mica com juga el Rafinha, que és contraataque, no? Ràpid i tal, però bueno, sí que potser dribla una mica més, però he dit que serà una mica cabron perquè tot l'estiu la turra. Recorda que era la turra con el Nico Williams, que a mi m'agrada, güey. Sí. Això no té res a veure una cosa amb l'altra. I que tothom que entenia de futbol et deia no, pues és que el fitxatge és Olmo, no és Nico Williams. El Nico Williams no necessitem, a Olmo sí, perquè allà al mig ens falta un tio així. Bueno, al final és normal que va venir Olmo. Sí. Però tot el que aquest home, el Rafinha, ha hagut d'aguantar aquest estiu, amb gent fotent-se fotos amb l'11, amb la samarreta del Barça amb l'11 i Nico Williams en lloc de Rafinha. O sigui, molt lleig. La feina psicològica que ha hagut de fer aquest xaval per ara estar com està, no ens la podem ni imaginar. No, o sigui, que dius... i ara recull tot tots els fruits del treball i de la constància. I el que dius tu és superimportant, el tema de la capitania. Jo crec que ell no s'ho esperava, potser, que la resta de companys l'elegissin com a capità, i això també t'enxufa com, hosti, em valoren, conyo, puta mare, no? O sigui, em dóna gràcia, no? Una mica, i ara trec el Ferran, perquè crec que és com l'oposat, no? O sigui, Ferran porta més anys que Rafinha, i jo crec que Ferran també se l'ha anul·lat molt, no? I tot aquest rotllo del tiburón, i dic rotllo amb el sentit de que ell s'ha hagut de inventar, no? aquesta idea del tiburón per psicològicament també superar tots els haters que n'hi ha por ahí, no? Quan és un jugador que és teu. Una altra cosa és que potser tu també com a jugador en algun moment has de dir, hòstia, jo no estic a aquest nivell, crec que puc estar, però ara mateix no l'estic, conyo, potser puc fer una passa al costat i ara al Nadal o a l'estiu que ve, conyo, cediu-me, me'n vaig a un altre equip que potser encaixi millor amb com jo puc jugar i miro de recuperar-me. I d'aquí un any o d'aquí dos, bueno, doncs ja veurem si puc tornar amb l'equip com estigui. Però ja et dic que ja no tant per la gent de fora, sinó per mi, per com a jugador, hòstia, sentir-te, perquè és que tu veus Ansu Fati. Sí. Anava a dir, ara anava a treure Ansu. No està fent res. No està fi, no està recuperat. No està marcant gols, no està... Joder, però sap què fer amb la pilota, tio. O sigui, no és un pal allà enmig, perquè és que Ferran la toca i és que mai la passa bé, mai decideix què fer bé, mai la toca bé, dius, hòstia, tio, és un bon exemple que has tret, perquè Rafinha li passava el mateix i veus camí de l'un, camí de l'altre, que vale, no tots són flors i violes amb Rafinha tampoc, i no tot és malament amb el Ferran, però sí que el treball psicològic i la fortalesa que has de tenir per realment recuperar-te d'aquesta manera, jo el Ferran no el veig. I el Ferran tampoc el veig amb la qualitat que té. El Ferran crec que seria un bon segon davanter o seria un bon suplent d'allà perquè es desmarca bé, quan està bé defineix bé, té un bon xut, però no té aquests... Jo no em dona la sensació d'una recuperació, i jo vaig veure Ansu Fati, les estonetes que va jugar i la titularitat que va tenir també l'altre dia, i prova, però s'associa molt millor. Li arriba la pilota, és capaç de fer un dribbling, de liberar-se d'un o dos jugadors per després passar-la encara que sigui cap enrere, saps? I el Ferran és una mica el toro bravo que es va xocant amb la paret,
Sí, jo I de crec tant en que és tant un tema... tenim una alegria, però no és... Bueno, no ho entén sort. tan bé, jo crec. És sort, no? Que xutis i clar, de 10 que xutis, doncs una entra, vale, doncs perfecte. Bueno, sort i insistència, que ja em va bé, que necessites jugadors de tot Sí, tipus, però... però que no és el mateix que els altres els que veig molt més enxufats. I ara quan tornin tots els lesionats, jo crec que serà una passada poder veure la gestió d'equip i com es pot fer rotacions, com es poden intercanviar posicions, si De Jong recupera una mica la xispa i el nivell que té, o que tenia abans, amb això de superar la línia de pressió, etc. I si el Flick el posa una mica a to en qüestions tàctiques de la pressió, perquè jo crec que ha sigut el punt feble de Jong des que és al Barça, que ofensivament i a treure la pilota i superar línies, jo crec que t'aporta molt, però després la col·locació en la part defensiva allà moltes vegades semblava un pata o mareau, saps? Sí. Home, jo espero que tots els que n'hi ha ara a la plantilla sumin en algun moment, no? O sigui, al marge de si renoven o no renoven, o si tenen més sou o menys, que això, mira, són coses més de club, no? Però, clar, tu imagina't un mig del camp amb Caçador, Pedri i De Jong, i que Pedri i De Jong es van intercanviar les posicions, perquè Pedri està jugant molt bé també a la base, una mica ajudant a Covarsí, com a la mitja punta, no? Pues imagina't De Jong també fent el mateix, que pugui anar ajudant una mica a Covarsí, però que també De Jong té aquesta... O sigui, De Jong molava molt quan fèiem aquests contraatacs i el tio agafava la pilota i trencava línies i arribava a l'àrea i passava, hosti. Vull dir, si podem aprofitar aquest De Jong, tens recanvi per Olmo, perquè Olmo fa el mateix. I moltes vegades el treure... De Jong feia això perquè no tenia una altra sortida. Imagina't que té per triar. Correcte. De fet, de l'Ajax venia jugant així. Que aquest és un tema que bueno, era un meló que no volia obrir, perquè ara parlarem del clàssic, però els altres anys fitxàvem jugadors per canviar-los de posició després. Sí. Això I ara, això, i ara els jugadors estan jugant en el seu lloc, que és la gràcia. Guarda't això, que a mi m'agradaria fer la setmana que ve un anàlisi del clàssic, post-clàssic, però sobretot m'agradaria, com antigament els periòdics, no? el troba les 5 diferències d'abans a l'ara. La mateixa imatge, el mateix jugador troba les 5... Perquè jo crec que seria un tema molt interessant. Jo recordo Gundogan, per exemple, que el fitxes i Gundogan jugava bé a on juga ara Pedri o Olmo, que és a mitja punta cap endavant, però l'acabaves ficant de mig centre. I clar que t'ho feia bé perquè, home, el tio té qualitat, perquè no n'hi havia, no hi havia alternativa. Ara tens Caçador i Bernal quan es recuperi, que són dos titulars. Però és el que et dic, quan tu fiques el jugador en el seu lloc, que és pel qual has fitxat, no? Hòstia, té sentit si el fiques o el canvies, no? Perquè té qualitat, dius, bueno, ja, però estàs perdent un home a la mitja punta que en el City fotia gols i passades i ara no ho tens. I amb això ens passaven molts. Tu en recorda't? Araujo de lateral quan jugàvem amb el Madrid contra el Vinícius. A l'esquerra vam ficar el Joao Cancelo, però que era dretà, però bueno, que com era una màquina valia pa todo. Sí, bueno, valia pa todo o no. és com, bueno, anem tapant huecos en lloc de... Hosti, ens condicionàvem tot en funció dels jugadors que tenies. Bueno, i el seu talent i la inspiració d'aquell. Exacte. I ara no. Perquè Cancelo, perdona, Cancelo... hi havia un partit que estava inspiradet i, hòstia, t'agafava la banda, vibrava 3 o 4 i o et fotia un golarro o et feia un passe de gol, però després t'estaves veient 4 partits on et fotia unes errades que ens havien perjudicat a la Champions. Sí. Bueno, era un terremoto. Exacte. Llavors, això m'agradaria poder parlar-ho amb temps. Sí, ho deixem per un altre dia, però sí, parlem d'aquests ajustos estranys. Podríem fer un 11 que teníem o que vam tenir la temporada passada o l'anterior amb aquests jugadors que no jugaven on haurien de jugar, tocava, no? Sí. I comparant-ho amb un equip titular ara i què fan tots. I ara el clàssic o què? Sí, home, sí, tanquem la part, no? el post-Bayern. Jo crec que ha quedat clar que estem molt orgullosos i molt contents de que el partit acabi així.
I clar, acaba el partit del Bayern, subidon, no? Suposo que, bueno, de fet ahir m'ho deia la meva dona, que per Barcelona al metro, bueno, tothom amb la samarreta, sí, vull dir... hem tornat... Catalunya torna a funcionar perquè el Barça guanya, Sí. Bueno, enteneu-me la broma, però bueno, que sembla com que ara ja Això és gravíssim. tot va bé, no? Això és gravíssim. I clar, hòstia, setmana grande, no? Perquè entre setmana tens un partidon de Champions, o has tingut un partidon de Champions, i al cap de setmana tens el partit, no? Que és un dels dos de l'any, que és el clàssic, amb l'eterno rival. No? Exacte. Quin feeling tens? Et pregunto el mateix que et preguntat abans. A veure, quin feeling tinc? Acollonit, com sempre, quan toca el Madrid. No fotis! No, jo sempre... A veure, no acollonit, però no ho tinc gaire clar el que escolto molt, que ens hi fotrem 5, no sé... El Madrid està fatal, no juga a res. El Madrid mai juga a res i sempre guanya tot. I no ho dic de forma despectiva. Jo crec que aquest any estan tenint molts problemes perquè el Carleto no troba l'alineació ni troba el sistema col·lectiu perquè això funcioni bé. El que sí que té és molta qualitat individual i et van resolent els problemes i les lipotímies dels defenses i porters del contrari i el baixón. Perquè jo l'altre dia amb el Dortmund no m'ho podia creure, és que el Dortmund va jugar de meravella la primera meitat i la segona meitat, al rebre el primer gol, es van acollonir i van dir merda, encara ens faran el mateix que a la final de la Champions. I no... El Madrid, el meu feeling és que ho competirem molt, molt bé. Serà un intercanvi de cops, que és el que vol el Madrid i el que sembla ara que vol el Flick pel Barça, i que tindrem un partidàs considerable. El que no tinc tan clar és que siguem... que podem tenir tanta confiança de que els li fotrem un bany. I és el que escolto i llegeixo molt per ahí. Ja. Home, a veure, jo un bany tampoc m'arriscaria, vale? O sigui, no veig un 0-5. No. Vale? No, un 4-5 potser, igual. Bueno, mira, jo la meva reflexió és amb el primer equip que jo he vist patir el Barça aquest any ha sigut amb el Bayern. I crec que l'he vist patir perquè juga igual que tu. Sí. Llavors, clar, és el que dèiem, és un tu a tu, una baralla, i és a muerte els dos, no? Clar, el Madrid, tu apuntaves molt bé que encara Carleto no ha trobat la manera de com juga perquè li falta la peça aquella al mig del camp, que era Kroos, i no han sabut trobar-li el recanvi perquè han preferit fitxar l'Mbappé, o l'Empaté, com li deien al principi de Lliga, vale? Llavors, sí, tenen molt gol, no? I tenen com molt punch, però clar, depèn d'en contra qui juguis, perquè jo crec que al Dortmund el que li ha passat és una mica la por escènica del Bernabéu, i que quan el Bernabéu emputxa, doncs, hòstia, no? I clar, et foten el primer i ja el castell aquell, no? Es desmunta, no? I, bueno, clar, tens Vinícius, tens Mbappé, tindràs a Rodrigo, vull dir, joder... No, Rodrigo no. Rodrigo descartat pel clàssic. Amb el Dortmund, no, dic amb el Dortmund. Vale, que, vull dir que tens un equipon, vale, per jugar. Ara, és que el Barça també ve amb una dinàmica cap amunt. Sí. Vull dir, i el que m'agrada molt, o sigui, l'altra reflexió és, primer, l'únic equip que ens ho ha posat una mica difícil és el Bayern, i el Bayern jo crec que és molt millor equip que el Madrid. Ara mateix sí, segur. Com equip, i l'altra sí. És que jo crec que Flick sap com jugar-li al Madrid, com ha sabut com jugar-li al l'Atlètic de Bilbao, al Villarreal o al Bayern en el seu moment. Vale? Jo crec que això és el que a mi em dona no esperança, perquè jo hi crec que el Barça pot guanyar, però el que m'agrada més és que podem competir. Sí. I que amb els nanos com estan, que estan amb un nivell de forma i amb un nivell d'energia espectacular, que tens la majoria de gent que són de la cantera, que són del planter, que saben el que és jugar contra el Madrid. Vale? Sí. Llavors, hòstia, jo tinc esperances, òbviament, juguem al Bernabéu i juguem contra el Madrid i, bueno, claro, està dintre de l'equació que puguis perdre, sí, òbviament. Però també et dic una cosa, si perdo o perdem, però perds jugant a futbol i jugant bé a futbol, escolta'm, portem 3 mesos de projecte, això és una cosa que ha de ser mig
mig plaç, no? Vull dir, mig llarg plaç, ja ens veurem a la tornada aquí a Montjuïc o al Camp Nou, bueno, potser és al Camp Nou, saps? Bueno, No Camp Nou. ojalà. Vull dir que jo tinc esperança, però tampoc vas allò de subidon com el que tu veies tu que se oye, que se sent gent dient 5-0, bueno. No anem de sobrats i no és una característica d'aquest equip I que de fet és que tampoc hem d'anar així. O sigui, tot i que guanyis 5-0, hòstia, celebra-ho i ja està, però ho hem fet jugant a futbol. No? Ho hem fet creient en el que hem de fer i com ho hem de fer i com ens ho diu l'entrenador i a muerte. Sí, exacte. El que veig jo amb el Madrid que jugues contra el millor porter d'Europa o del món ara mateix, jo crec que és el que et condiciona molt perquè et treurà moltes que un altre porter no et treu. Tens a Vinícius que ha agafat el to, per fi. És una sort que no jugui Rodrigo perquè per mi Rodrigo és el millor davanter que té el Madrid en quant a és solidari, sap definir, sap jugar, sap driblar i no té aquest ego brutal de tenir que demostrar que fotre golassos, etc. Llavors, espero que ens trobem un bon Madrid, un bon Barça i que tot acabi com ha d'acabar, que el millor guanyi i que siguem nosaltres. Això seria l'ideal. Home, sí, clar. Home, un bon partit segur que serà. Això seguríssim, perquè tots aquí es competiran. Això segur. Molt bé, Estefan, ho deixem aquí, sí. Vale? Perquè dèiem de parlar de Flick, però parlem perquè es mereix un episodi monogràfico. No, això es mereix, vale? Preparació i comparació i fer-ho bé, perquè el canvi és tan espectacular que el salt de l'equip és tan espectacular en tan poc temps que jo crec que s'ha d'analitzar bé i fer una mica de preparació com Déu mana. Fent com es diu ara una retrospectiva, ¿no? de d'on venimos i com estem ara i bueno, a veure com acaba la temporada. Potser podem fer un al final com resum, no? de què ha passat. No? Però, bueno. I el dissabte fem porra o què? Vinga, va, fem porra. Vale. 2-4. Pues mira, jo et diria 1-4, com amb el Bayern, però al revés. Molaria. O sigui, ens foten un gol, però bueno, perquè tenim la defensa al mig del camp i home, sí, que hi ha gent, és el que fan, que és contraatacar. Però jo tinc confiança que no serà gaire... Jo crec que serà un partit molt més igualat del que ens pensem, perquè el Madrid no està tan malament com sembla i s'ha vist a la segona meitat contra el Dortmund i penso que al final la efectivitat que tenim ara i l'estat de gràcia tant de l'Eva com de Rafinha i si Lamine farà de les seves segur. Sí. Perquè Mendy no està gens bé al lateral esquerre del Madrid. I o fa una invento com va fer, crec que va ser l'any passat, que va ficar ja el Camavinga, sí. Vull dir, bueno, fa alguna cosa estranya, si no Lamine, bueno, també Lamine ara sembla que físicament ha baixat una miqueta, però bueno, és que té 17 anys. Sí. Estem veient una cosa que... Bueno, i el coneixen ja, saps? Que és molt creatiu i té moltes jugades molt espontànies, però ell sempre... És una mica com Messi, que sempre fa el mateix, que és rebre, driblar cap a dins, o xut o passe. El cabron sap què fer, sí. Perquè molts d'aquests la deixen anar, el que parlàvem de Ferran, no? Que és com, hosti, no sap molt bé què fer, li crema la pilota, i ell, hosti, sempre la passada és clara pel company, no? Com si diguéssim, o sigui que... Però bueno, sí. Setmana que ve fem post-clàssico i parlem a veure com ha anat. Fantàstic. Aquest partit. I si estem a 6 punts o estem empatats a la Lliga, a la classificació amb el Madrid. Cap dels dos escenaris em preocuparia. Bueno, a veure si perdem, a veure com perdem. Exacte. Però, que és el que diem, que com estem jugant, home, no hi ha sensació que sigui una debacle. Encara que fos, em donaria igual, perquè l'equip jo crec que s'ha guanyat la confiança de l'aficionat i de tothom que li agrada el futbol, i jo crec que això al final
al final tindrem victòries doloroses o eufòriques i perdrem i empatarem, però jo crec que el projecte ara té futur. Així que la setmana que ve veurem. Molt bé. Molt bé, Estefan. Doncs moltes gràcies A tu. per aquesta nova reunió, aquesta nova teràpia. Sí, començo temporada una mica tard, però ja... Bueno, ara agafarem ritme ara. Correcte. Doncs vinga, moltes gràcies. I a tots vosaltres, moltes gràcies també per escoltar-nos. Podeu valorar el podcast a través de l'app de Spotify, no de la web, o no sé per què, no es pot. I vaja, que això, si ens valoreu, doncs molta més gent ens coneixerà. Vinga, que vagi molt bé i força Barça i a veure si guanyem el Clàssic. Així. Adeu.